Aquest és un projecte personal per ensenyar a ballar sardanes a través de vídeos per internet. L'objectiu és proporcionar de manera gradual els coneixements necessaris per aprendre a ballar sardanes, a comptar-les i a repartir-les. Un petit parèntesi per explicar què vol dir repartir. Repartir vol dir distribuir, repartir, els últims compassos de la melodia. I això es fa per poder acabar el ball cap a la banda que toca, a la dreta o a l'esquerra, i al mateix temps que la música. Qui aprèn a repartir és que vol portar la sardana, que vol donar instruccions a la rotllana de quan i com acabar el ball. Tanquem el parèntesi. Aquesta sèrie de vídeos us l'heu de prendre com un manual per iniciar-vos en la sardana. Però sapigueu que, com en totes les disciplines de ball, el cos vol molta pràctica. Cal fer les connexions entre cervell i cos per automatitzar bé els passos. I això només s'aconsegueix anant a les ballades, als aplecs i entrant a les rotllanes. Si aquest petit curs de vídeos us fa servei, em donaré per ben pagada.